Les xifres parlen per si soles. El 2013 a Espanya es van moure uns 29 milions d'euros de, de, en finançament d'aquest tipus. El 2014 va augmentar fins als 62 milions. A nivell europeu estem parlant de 3.000 milions d'euros finançats amb aquest tipus d'iniciatives i la tendència és que, que vagi, vagi a més. Inicialment el crowdfunding estava destinat sobretot a, a finançar projectes eh, solidaris, eh, culturals, socials. Darrerament el, el món empresarial s'està servint molt d'aquest tipus de, de finançament com una manera complementària al finançament bancari i la tendència és que vagi a l'alça. Fins ara que el tipus de, de, de finançament de crowdfunding per a empreses era vist com un últim recurs. És a dir, quan, quan una empresa no trobava finançament bancari o no trobava inversors, doncs recorria a aquest tipus de finançament. Darrerament s'està veient que és el contrari. aquest tipus de finançament no deixa de ser una altra manera de, funcionar, una altra manera d'aconseguir diners. És un banco la única opció? Per què no buscar un soci o un inversor diferent? Tot apunta que la banca tradicional deixi de veure aquest tipus de finançament com, com un mitjà raro i comenci a flirtejar amb aquest tipus de plataformes que d'alguna manera el que busquen és apropar la gent al finançament dels projectes. En xifres del 2014 es parlava de que el 36% de, de les plataformes existents es dediquen a aquest tipus de, de finançament. La legislació espanyola al respecte afavoreix la compatibilitat entre inversors professionals i inversors no professionals, com seria el cas de, d'aquest tipus de finançament. La gent està acostumada a fer donacions, eh, a fer aportacions voluntàries, però el concepte de crowdfunding com a, com a projecte en el que tu aportes una, una determinada quantitat i estàs fomentant el desenvolupament d'un projecte en concret, això, això encara no està prou eh, establert a la, a la cultura.